Vale, doncs bona tarda, comencem l'acte. Moltes gràcies a totes per venir. Des de la Crida LGBTI, que som una organització per l'alliberament sexual i de gènere, que treballem amb una perspectiva de classe feminista en el marc nacional dels Països Catalans, doncs organitzem un any més la Diada per l'Alliberament Sexual i de Gènere. Enguany és la 48a Diada del 28 de juny. I ja fa un parell d'anys, crec que és, que fem un cicle de xerrades previs on el que tractem una mica és d'unir els colors de les lluites. Aquest va ser el lema que vam triar l'any passat o fa dos. Doncs és una mica aquesta idea, de parlar al final de totes les qüestions que ens interessen com a dissidències sexuals i de gènere i que estan interrelacionades amb la nostra opressió i amb les discriminacions que patim. I en aquest sentit estem fent enguany aquest cicle de 4 xerrades. Vam fer dimecres un sobre drets trans, farem la setmana que ve un parell més, un sobre antiracisme dimecres a l'Ateneu del Raval i un altre sobre drets LGBTI i salut sexual el divendres al Casal Popular Lina Òdena. I avui volíem parlar d'ecologisme, també coincidint una mica amb la manifestació de demà, que ara ens explicareu, suposo. Creiem que era una bona idea poder lligar les dues mobilitzacions, de la Diada per l'alliberament sexual i de gènere del 28 de juny i la mani ecologista. I quan pensàvem en tot allò que ens interessa, en tot allò que ens travessa, que ens interpel·la com a LGBTI, amb motiu del 28 de juny, una primera cosa, per exemple, és el Pride, aquest macroesdeveniment del capitalisme rosa, orientat al turisme, que massifica els nostres barris, que està organitzat per empreses immobiliàries, hoteleres, que creiem que enllaça molt bé amb tota aquesta idea, amb tot aquest discurs ecologista. Una altra idea que ens sortia ara mateix és la del pinkwashing, dels discursos de rentat rosa, que busquen rentar la cara de determinades empreses o institucions, i en aquest sentit creiem que tenim una vinculació tant amb tot el que està passant a Palestina com amb la qüestió del greenwashing, que és un altre dels discursos del capitalisme per legitimar-se o justificar-se, i per tot això una miqueta us havíem convidat a parlar avui. Llavors, avui estem amb l'Irregi de la campanya de boicot a ICL al Bages i amb la Laia d'Enfòssil, que és una de les organitzacions que organitzen, valgui la redundància, la manifestació de demà. Llavors us farem dues preguntes avui. I la primera seria que expliquéssiu les vostres lluites, tant la manifestació de demà com la campanya d'ICL. No sé, qui vol començar? Hola, gracias por venir. Sí, la campaña de boicot ICL arrancó hace unos 3 meses alrededor. Está en conjunto con la localidad de la comarca del Valles, con Barcelona, porque las empresas a las cuales vamos a conocer ahora, que es ICL, que es Israel Chemical Ltda Limited, es una empresa muy grande que funciona en la zona de Sallent y Suria, en la comarca del Valle, como yo lo digo. Es muy cerca de acá, en realidad es a 1 hora y 30 en la Renfe y pasando Manresa. Así que si conocen por ahí, es muy cerca. La particularidad que tiene la ICL acá es que funciona abasteciendo fertilizante. Esa es su imagen a nivel de Cataluña, a nivel mundial, porque es una empresa muy grande que funciona en 13 países más y es un holding de Israel, además. Cuando digo holding es que funciona con dinero del Estado de Israel, que fue creada para eso precisamente, ¿sí? Entonces, como a nivel de empresas, de compañías, como para tener un poco en cuenta que es una empresa, es una compañía muy grande y que además está apoyada por el Estado de Israel. Lo que hacen es hacer fertilizante, que es la potasa, que se utiliza para fertilizar suelos. Generalmente extraen esto de
de salares, ¿no? En Israel, o mejor dicho también en tierra ocupada de Palestina, actualmente y como hace años que lo vienen haciendo, vienen extrayendo mucho material de la zona del desierto del Negev y del Mar Muerto. Y bueno, después ya les cuento un poco qué está pasando también por allá, por un poco, porque es muy amplio todo. Acá también hace la extracción que tiene, y esta extracción lo que hace es salinizar las aguas del río Llobregat, lo viene haciendo hace un montón, y además han hecho como una escombrera que se llama el Cogullo, que actualmente si ustedes van desde Manresa como yéndose a Sallent, la van a ver, es una montaña de sal visible, y esa montaña de sal es gigante. Entonces de pronto van a ver las montañas, ¿no? Y de pronto hay una montaña blanca. Esa montaña blanca es una escombrera en realidad, es una montaña de residuos de sal. Y esa montaña genera polución, genera salinización de los suelos. La salinización de los suelos hace que el suelo no sea más, ¿no?, viable para sembrar. Y esa sal también se filtra en las aguas del río Llobregat. Por lo cual hay un trabajo tremendo que vienen a hacer, y que, bueno, ya vamos a ver que la Generalitat, como la Asociación Cataluña del Agua, no están, digamos, ¿no?, haciendo lo que tendrían que hacer, que es fiscalizar todo eso. Tienen como un permiso actual de que tienen que sacar esa escombrera del Cogullo en 50 años. Entonces es como, ¿no?, en 50 años el agua del río Llobregat, si ya ahora hay una sequía, ¿no?, esto va a ser mucho más. Entonces en 50 años, a ver, o sea, como, ¿no?, para que, no quiero ser fatalista, que sí, porque en realidad sí, es muy grave, y no solamente porque contamina el agua, sino que hay esta imagen que tiene, que está la ICL, la Israel Company, pone mucho esfuerzo, dinero, a crear toda una imagen de sustentabilidad, cuando en realidad la sustentabilidad no está por ningún lado. En territorio palestino como en Israel tampoco lo hacen, o sea, que tienen también un montón de problemas y no lo van a hacer. A nivel de taxes, digo, de impuestos, de un montón de cosas así. Además, el parque la escombrera del Cogullo, esta montaña, hace un par de años, en el 2013, fue declarada Parque Cultural, sí, Parque Cultural de la Sal, y es como un centro para ir a visitar, o sea que si ustedes quieren van a visitarlo. Entonces digo, como no, ¿cómo puede ser posible que esta montaña de sal haya llegado hasta el punto, ¿no?, de ser como un centro también de interés cultural, ¿no? En realidad no es algo cultural, es un residuo. Pero para que veamos también la magnitud, ¿no?, de cómo las empresas, como obviamente por supuesto apoyadas por gobiernos, siempre van a estar, ¿no?, limpiando su imagen de una manera u otra. Así que eso acá en el territorio de Cataluña. Otra situación ahí que estaría bueno como mencionar es que la ICL provee de trabajo a toda esa comarca, por lo que si no, hay solamente 2 sindicatos, los sindicatos no están muy de acuerdo, obviamente, ¿no? La gente que labura dentro, que trabaja dentro, obviamente no está tan de acuerdo, porque peligra su trabajo, porque son dependientes de esa empresa, y porque esa empresa también genera que la gente sea dependiente, ¿no?, que sea como su única fuente de trabajo, cuando pueden haber muchas otras, ¿no?, situaciones. Pero sí que es cierto que han habido, por ejemplo, campañas de boicot desde hace un rato, no solamente con la campaña ahora de boicot ICL, pero las han habido desde antes, con otros intentos. Hay un juicio ganado también por la campaña de Prousal, que les hicieron un estudio, tal vez la conocen, Prousal es muy importante, hicieron un estudio para ver la situación de la salinización del agua, y les han ganado un juicio también. Pero bueno, a ver, de sanciones hasta ahí, y no lleva mucho.
¿Por qué estamos con, no? ¿Por qué se creó esta campaña de boicot ICL a pesar de todo? O sea, con estas cosas, cuestiones ecológicas, pero también en la ICL su imagen es que vende fertilizantes. Y esta idea de que vende fertilizantes desde hace muchos años, ¿sí? Desde que ha sido como la imagen, ¿no? Buena, ¿no? Proveemos fertilizantes, pero en realidad es un encubrimiento de que está produciendo químicos. Estos químicos, el que ahora está pasando y es muy grave y está conectado con el genocidio de Palestina, es que está produciendo fósforo blanco. El fósforo blanco es utilizado para municiones y para bombas de humo blanco, generan en la piel, están diseñados para derretir metal, ¿sí? Entonces, si le cae a muchas personas, ya han habido casos de esto, lo pueden revisar en el Amnesty International. Hay un montón de lugares de prensa independiente que también han averiguado sobre esto. Gente que le ha caído, es muy doloroso y provoca quemaduras de tercer y cuarto grado. Esto lo estamos usando y esto está siendo parte de ICL, que está acá, ¿sí? Está bien que acá no sale de acá, pero sí sale de una de sus plantas de Estados Unidos, que es donde tiene una en San Luis, en Mississippi. Y esta empresa lo que hace es, ¿no? Limpiar su imagen de que ustedes, si ven la empresa de la ICL, pues son lo mejor de la sostenibilidad con el, ¿no? Cero impacto, estamos haciendo lo mejor para traer un montón de ética a nuestros trabajadores también. No, es un discurso que lo tienen muy claro y además que invierten mucho. En la realidad esto no es así. Tienen un programa que se llama Adopt a Soldier, o sea, adopta un soldado, que significa que... sí, es mucho, yo lo sé, pero es una empresa muy grande también, entonces se juegan muchos intereses, ¿no? Adopta un soldado es que a través de sus programas que tienen para... Uy, se apagó esto, pero sí, o sea, lo que tienen con este Adopta Soldier es agarran, ¿no? Dicen, bueno, sí, estamos poniendo dinero para apoyar a los soldados beduinos, que sería la población de África que es judía, ¿no? Que son también judíos, solo que son población negra, ¿no? Entonces dicen, no, bueno, adopta Soldier para que después estas personas puedan venir a trabajar con nosotros, ¿no? Como empresa, y además les damos trabajo después. Entonces es como, a ver, ¿por dónde lo agarramos también? Vamos a ver, también acá podemos hablar de racismo, podemos hablar de, bueno, muchas cosas. Entonces, como que no es ninguna novedad que esta empresa invierte mucho en su sustentabilidad y que están siendo parte del genocidio directamente. Así que creo que eso hasta ahora, pero para que sepan que ICL está acá también y que tiene salida por el puerto de Barcelona, que tiene otra, además está apoyada por otra empresa que es la ZIM, que es también una empresa de cargo, ¿sí? Entonces hace poco pararon un cargo que estaba llevando armamento en Tarragona, me parece, no sé si lo vieron, fue hace como un mes más o menos, y se logró que ese cargo no pasase. Pero, a ver, esto sigue pasando y va a pasar también para acá. La ICL tiene una conexión de rodalíes que no es para personas, es para la carga de la potasa que va directamente hasta el puerto, desde Sallent. Así que bueno, tiene un impacto muy grande, ¿no? en todo lo que es Cataluña. Así que muy cotice. Vale, sí. Super. Doncs ara jo parlaré una miqueta de la manifestació que tenim demà. Primer de tot volia agrair-vos aquesta invitació. Crec que és un bon moment, estem una mica ocupades ara mateix amb la preparació, si no potser haguéssim vingut més companys. Però bueno, que merci per venir a escoltar-nos, em sembla molt important tot el que has dit. Tinc companys també que estan dintre d'aquesta campanya i em sembla bastant heavy com arribem a normalitzar aquestes coses. Llavors, molt important aquesta veu realment. I bueno, sobre la manifestació de demà, realment ha arribat aquesta manifestació en un context en què
ja pensàvem que s'havia superat aquesta etapa de manifestacions multitudinàries pel clima. No? Això és una cosa que vam viure amb molta intensitat l'any 2019, amb l'auge de moviments com Fridays for Future, Extinction Rebellion, i moltes joves vam estar allà en primera línia. I clar, quan ens va arribar aquesta oportunitat de fer una altra manifestació així, el nostre col·lectiu, que és en Fossil Occupied, vam pensar si realment com nosaltres estàvem adoptant aquesta estratègia ara o no, perquè realment el que ens hem plantejat nosaltres ara, almenys dintre del nostre col·lectiu, és que realment nosaltres com a joves hem viscut tot això i com que el nostre descontentament amb el sistema ha anat creixent a mesura que nosaltres anàvem creixent, com que hem tingut la necessitat d'escalar una mica l'acció, no? Llavors vam pensar què ens pot aportar aquesta manifestació i en què es diferencia d'altres manifestacions que ja hem pogut haver. No? I clar, el que sí que hem vist és que hi ha una diferència perquè el tipus de perfil que convoca la manifestació no és el mateix. Fins ara havíem vist com al 2019 moltes joves que potser no estaven a cap espai militant estaven convocant aquestes manifestacions, s'unien a aquests espais perquè sentien com aquest descontentament amb el sistema i aquesta necessitat de fer sentir la seva veu. I ara el que veiem és que s'han unit organitzacions per fer aquesta manifestació conjunta i són persones que ja estan polititzades a altres espais però que no s'havien unit mai com per fer una manifestació perquè fins ara havíem sentit que les nostres lluites estaven bastant desconnectades i crec que realment estem vivint un moment maco amb aquesta manifestació perquè per primera vegada sento que s'estan unint les nostres lluites i que estem com realment sent conscients que partim d'una mateixa arrel i estem veient com quin és el problema, no? I és aquest sistema i estem veient que realment totes juntes, encara que estiguem en col·lectius que lluiten per coses distintes, perquè podem anar cap a aquest objectiu, no? Llavors, a partir d'això, hem convocat conjuntament amb altres col·lectius de joves aquesta manifestació amb el lema Salut, Terra i Futur. Aniré molt breu punt per punt perquè crec que potser totes aquí sabem una mica quins són tots aquests problemes, però bueno, repassaré una mica quin és el nostre programa igualment. Clar, la part de salut crec que per a nosaltres, com estem en un col·lectiu ecologista, és una cosa que ja teníem molt present, no? I és com afecta la crisi ecosocial a la nostra salut física i també mental, no? Llavors, afecta directament a la nostra salut física perquè estem veient els nivells de contaminació, onades de calor que no havíem vist ni viscut mai, també records de temperatura que s'estan batint contínuament cada estiu i quan no és estiu també, i també doncs, una qualitat en els aliments i en l'aigua que consumim cada dia que tampoc no podem assegurar, no? I després també, respecte a la salut mental, aquest sistema no garanteix els nostres drets bàsics com un accés a un habitatge digne o com unes condicions laborals que no siguin precàries. Llavors, això afecta directament a la salut mental de totes nosaltres perquè ens genera uns nivells d'ansietat bastant alts perquè normalment ens toca compaginar unes quantes feines alhora que estudiem, alhora que fem 50 coses més, i estem tot el dia estressades i amb uns nivells de depressió que tampoc no havíem vist mai, no? Llavors, en aquest sentit, crec que queda molt clar l'apartat de salut, no? I després, l'apartat de terra ve perquè nosaltres veiem molt clar que aquest model industrial ens desconnecta totalment de la natura, no? I crec que últimament moltes de nosaltres percebem la natura com un luxe al qual podem accedir de tant en tant, però no realment com una part essencial de les nostres vides de la qual depenem, no? I això és el que ens fa pensar aquest sistema. I clar,
realment això fa que moltes vegades a la ciutat no siguem conscients d'on ve l'aigua o els aliments que prenem. I concretament als Països Catalans crec que el que ens toca molt profundament ara mateix és com aquest sistema prioritza de manera molt explícita el sector terciari, el sector turístic, per sobre del sector primari, de la pagesia, de la petita pagesia en concret, i això genera tot el que estem veient, sobretot ara que s'apropa l'estiu, que és la gentrificació, especulació immobiliària i dificultat per accedir a l'habitatge, perquè literalment s'estan fent fora a les veïnes dels nostres barris. No? I després, de manera més general, doncs, aquest sistema el que fa és fer que contínuament es continuïn maltractant i explotant les poblacions del sud global per satisfer unes necessitats fictícies que en realitat lucren als mateixos de sempre. No? Perquè el sistema capitalista és inherentment extractivista i colonial i això és una cosa que tampoc no podem oblidar. No? I ja per acabar l'apartat de futur, crec que a mi sí que em toca de manera més personal perquè jo com a jove moltes vegades no penso que tingui un futur directament, em costa molt percebre un futur a 10 anys vista, per exemple, i crec que ens passa a moltes de nosaltres, no? I sí que és veritat que almenys el meu entorn, com a jove, implicada en aquesta causa, crec que moltes de nosaltres ens trobem molt desesperançades en general, però alhora ens toca recordar ara que realment nosaltres podem i hem de fer alguna cosa per canviar el rumb de les coses o almenys per intentar-ho, perquè si no, literalment ningú no ho farà per nosaltres i és una cosa que ja estem veient. Llavors, en aquest sentit, per això hem decidit mobilitzar-nos i crec que serà un espai bastant guai el de demà, això és el que esperem com a mínim, i que puguem sortir totes juntes i que s'hi puguen encabir també moltes lluites, que crec que és el que hem intentat aconseguir, no només els col·lectius que ja coneixem, sinó també, per exemple, companyes vostres també suposo que estaran demà, no? I molts altres col·lectius que també crec que al final formen part tot del mateix, no? Perquè al final tot parteix d'aquest sistema colonial capitalista i no sé, i esperem que vagi bé demà, us convido a totes a venir a les 7 de la tarda a fer triomf. Sí, doncs moltes gràcies. Crec que queda clar, no? Aquesta és la primera pregunta, una mica explicar les lluites. La segona ja l'heu començat a dibuixar, no? Que preguntava una mica quina relació hi ha entre ecologisme i anticapitalisme, no? Perquè l'ecologisme, crec que hi ha la frase aquesta, no? Que sense lluita de classes és jardineria, no? Una mica si ens podeu explicar aquest per què, no? Que ja heu començat a dibuixar. I la segona part de la pregunta, no? Que quins discursos té el capitalisme, no? Per legitimar-se utilitzant l'ecologisme, no? Que és una preocupació, doncs, no sé si majoritària però molt significativa, no? D'amplis sectors, doncs, de la classe treballadora, i com utilitza això, no? I es pinta de verd, no? Utilitza aquest greenwashing per legitimar-se. Creo que esto no va a andar otra vez. Bueno, es muy claro, ¿no? O sea, si una empresa o una compañía que es tan grande como, por ejemplo, la ICL, pero no es la única porque tenemos ejemplos varios, a nivel, ¿no? Como holdings, como empresas que son realmente muy grandes y que además son, o sea, que tienen, digamos, unos ingresos netos, brutos, que son, ¿no? Que creo que nadie de nosotros realmente puede como imaginar qué puedes hacer con tanto dinero, ¿no? O para qué lo necesitan en realidad, ¿no? Pero sí que invierten mucho en su imagen empresarial y corporativa, porque saben que si pierden eso, claramente, más allá de si la justicia o el Estado o la Generalitat o la ACA, que es la Asociación Catalana del Agua, los fiscaliza y eso es también la opinión pública, ¿no? O la prensa que también les es servil, ¿no? La prensa que les es servil en el sentido
que invierten pues en algún diario. Acá, por ejemplo, en Cataluña, la ICL se sabe que paga un poco a Regio 7, por ejemplo, como para poner, ¿no? Cada vez que cuando fue hace un par de años murieron 2 personas, murieron 3 personas, perdón, dentro de las minas. 2 eran estudiantes practicantes de minería sustentable, que de hecho tiene una cátedra que se llama Minería Sustentable dentro de la UPC. La tuvo hasta el año pasado, este año no se sabe, porque bueno, es muy polémico realmente, y es una universidad que además provee de trabajadores directos a la empresa, en Sayet y en Suria, ¿no? Entonces, sí, desde ahí, cuando murieron estos 2 practicantes y una persona más que era un geólogo, en muchos diarios pues fue un escándalo, obviamente, porque es una empresa muy grande y se supone que debería tener, ¿no?, todo diseñado para evitar la menor cantidad de riesgos como para sus trabajadores, como para, bueno, ingenieros y todo ello, ¿no? Pero sí que hubieron diarios que lo pusieron como en un margen muy chiquito y también de una manera que periodísticamente es antiético, ¿no? Como para limpiar otra vez la imagen, ¿no? Son todas estas estrategias que están estudiadas, que se utilizan para que generen un menor impacto en la opinión pública. Entonces, a ver, ¿cuánto dinero pueden destinar a eso, ¿no? O a hacer esto, lo que llaman estas grandes compañías que son también la filantropía, ¿no? O bienestar, ¿no? Que pues tienen entre uno de sus programas esto que les contaba del Adopt a Soldier, ¿no? Adopta a un soldado, ¿no? Entonces, o no sé, pues hacemos voluntariados, hacemos que nuestros trabajadores vayan a voluntariar a, no sé, a un centro de apoyo para las víctimas de abuso sexual en el Negev, ¿no? Y de pronto cuando entras a la página, ¿no?, a ver cuál es la página esta la que están apoyando, ¿no?, están poniendo tanto dinero, vas y el link está roto. Entonces la página no funciona. Entonces, digo, como hay, hoy en día con todo lo que tenemos de acceso pues a las redes, ¿no?, un buen VPN, te pones a buscar un rato y es muy fácil como sacar la idea fantasiosa que tiene el neocapitalismo extractivista asesino, ¿no? Porque la ICL es asesina. La ICL, ya les dije esto, pero lo repito otra vez porque es muy importante que sepamos que la ICL está llevando un fósforo blanco al genocidio de Palestina y que ahora está muriendo mucha gente de maneras horribles, pero la ICL está acá, ¿no? Sigue estando acá y va a seguir estando acá, y si no es acá, pues estará en otro territorio y haciendo lo que pinta, ¿no? No sé qué puc afegir ara. Jo tenia alguna cosa preparada, però bueno, crec que realment és una mica repetir-me, però explicaré igualment el que tenia aquí apuntat. Per a mi, crec que per a totes nosaltres, el greenwashing és clarament una altra estratègia que adopta el capitalisme quan veu que ja no funciona el fet d'ensenyar-se amb la cara destapada, per així dir-ho, no? Perquè ara ja no és tan popular la idea d'un capitalisme tradicional, perquè molta gent ja s'ha adonat que és una mentida, no? I al final que és una cosa que no es pot sostenir. Llavors, clar, el capitalisme compta amb el suport del sistema, evidentment, i també compta amb grans mitjans de difusió que nosaltres no tenim. Això fa que moltes vegades arribi a llocs on nosaltres no podem arribar i que aconsegueixi alimentar aquesta idea que aquest sistema es pot sostenir d'alguna manera, no? Per exemple, si Endesa té milions d'euros per dedicar-li a una campanya publicitària on estigui venent-se com una empresa superpionera que està fomentant les energies renovables d'una manera en què màgicament no està destruint el territori i en què està respectant la natura, no? Per així dir-ho,
a molta gent li arribarà aquest missatge i no li arribarà el nostre, que és no hi ha cap capitalisme, cap forma de capitalisme que es pugui sostenir. No? Llavors, senzillament el que nosaltres intentem transmetre sempre és que no és així, que cap forma que adopti aquest sistema pot ser compatible amb una vida digna en aquest planeta, i crec que és una cosa que continuarem repetint perquè el capitalisme sempre tindrà una altra veu més gran, però esperem que en diferents espais que puguem crear repetim tot el contrari, no? I és que no és veritat. Doncs moltes gràcies. Com deia al principi, no? Us fèiem aquestes dues preguntes, no? Perquè sortia, no? Com aquest interès d'una cosa que ens preocupa, no? Que és que aquest sistema capitalista, que és qui està portant el planeta al col·lapse, no? I és el que està gairebé a punt, no? Doncs d'acabar amb la vida, no? Doncs de quin alliberament sexual i de gènere podem parlar, no? Si no hi ha vida i si no hi ha planeta, no? I aquest mateix sistema capitalista, no? Que és el que vol acabar amb el planeta, és el mateix sistema capitalista que ens oprimeix com a dissidències sexuals i de gènere, no? I que li és molt rendible oprimir-nos i discriminar-nos, no? I l'exemple de Palestina, no? Era molt clar, no? Aquests discursos de greenwashing i de pinkwashing, no? Que el mateix estat d'Israel, no? Que es legitima, com molt bé explicàveu, no? Amb aquest greenwashing, una cosa que es diu sovint, per exemple, és que és el país del món que planta més arbres. Que allà el desert del Negev ho omple tot d'arbres, no? El que no s'explica és que on habitualment es planten arbres és en antigues poblacions palestines per evitar que la població local hi pugui tornar, no? Però que ve Israel, que està acabant amb el canvi climàtic sent el país que planta més arbres, no? I alhora és el país que ens diu, no? Que és l'únic país d'Orient Mitjà on podem viure en plena llibertat la nostra sexualitat o el nostre gènere o la nostra identitat, no? I que la resta doncs, és tot barbàrie, absolutament, no? Quan a més no és veritat, no? Que es pugui veure amb aquesta llibertat, quan és el principal responsable d'oprimir les palestines LGBTI, no? Quan les mateixes palestines LGBTI doncs, van a Israel, no? Doncs pateixen tota classe de discriminacions igualment. Per tant, no? Aquesta doble cara i com s'utilitzen aquests dos discursos, no? O l'altre exemple que posava abans del Pride, no? Aquest macroesdeveniment organitzat per immobiliàries, per empresaris hotelers, que l'any que el van dedicar a les refugiades, no? I que deien volem acollir, doncs estava patrocinada per una aerolínia que deportava persones migrants, no? I és la mateixa aerolínia que després et fa la propaganda de bueno, és que ara tenim un 1% més de combustible ecològic i no sé quines històries. No? Per tant, ens semblava molt interessant poder unir, com deia abans, aquests colors de les lluites, no? Com poder lluitar contra tots aquests rentats d'imatge, no? Que el capitalisme i que el colonialisme doncs empren, i ens quedem amb aquesta idea, no? D'unir lluites. Nosaltres serem demà a Alemanya i us convidem a ser el 28 de juny a Plaça Universitat. I abans de tancar, obrim torn, evidentment, pel públic, si teniu preguntes, si teniu aportacions, si teniu qualsevol consideració. Volem que sigui un espai que totes, si teniu alguna cosa a dir, alguna pregunta a fer, alguna cosa que us interessi. Hola. La idea es tener una manifestación, ¿no? Y como eso está muy bien, pero a lo mejor es una idea de abrir el debate de cómo también hacer algo más, o como de unir fuerzas en contra de enemigos que tenemos en común y de hacer algo global, que es el sistema capitalista, algo también local, que la gente de aquí puede sentirse directamente como liada, ¿no? Y como hay otras formas o otras maneras más a largo plazo de que podemos unir fuerzas o otras ideas políticas más. Sí, gracias. Alguna coseta més? Més preguntes, aportacions? Sí? Sí, jo
Bueno, moltes gràcies, ha sigut molt interessant. Jo volia preguntar-te aquí una miqueta si podries explicar com alguna acció concreta que s'encabi dins de la campanya i també si teniu relacions amb les treballadores de l'empresa, si han fet alguna cosa, si han proposat fer vaga o si estan totalment en contra de la campanya o què. No sé si voleu fer alguna altra pregunta i així la recollim. Si no, donem pas a... Sí? Sí, jo, continuant del que deia ell, una pregunta per en Fòssil. Si després d'aquesta manifestació hi ha alguna idea de continuïtat de lluita o alguna organització que es posi capdavantera amb alguna idea. Si no hi ha més preguntes, els hi donem pas i responeu. Sí? Yo abarcaría y conectaría las dos primeras preguntas que están en conexión. Bueno, lo de las trabajadoras, los trabajadores que están adentro, ¿no? La ICL como está tan presente y provee desde hace muchos años provee trabajo, ¿no? O sea, otra vez esta idea de dependencia laboral para todas las personas que están en la comarca del Bages y sobre todo en esto, ¿no? Tanto como en Manresa, tanto como en Suria o Sallén. Si no ha trabajado tu papá, ha trabajado tu tío, y si no ha trabajado tu tío, tu primo, y si no es tu primo, pues no sé, alguien de tu familia siempre ha trabajado en la ICL. Entonces hay como una dependencia, pero también hay como una opinión pública en estos lugares que, a ver, ¿nos vamos a ir contra la empresa que nos da trabajo? ¿No? Porque, digo, o sea, está la CNT, está la CGT, hay dos sindicatos adentro, pero la verdad es que es muy, y no me la quiero dar desde la campaña de Uganda no la queremos dar contra las personas que trabajan porque también tienen familias y porque también está esta idea, ¿no?, neoliberal que tenemos de cuando nos dan trabajo tenemos que estar agradecidos de tener ese trabajo, ¿no?, a empresas que son tan grandes, no están viniendo a invertir acá en Cataluña. Entonces, lo que sí, hay mucha gente que obviamente la idea es que no estén en contra nuestra, sino que acompañen a la campaña porque también les afecta, ¿no? Si ya hubieron muertos anteriormente por cuestiones de seguridad interna dentro de la mina, como sabemos las minas siempre han sido lugares en los que hay accidentes, ¿no? O por golpes de calor, o porque no hay la suficiente ventilación. Entonces, ¿no? ¿Cómo hacemos? Y esto es también un reto, ¿no? Un desafío mismo, ¿cómo integramos a las trabajadoras? Y pues bueno, acá vienen un montón, ¿no?, de ideas o de posibilidades, ¿no?, para nuestro presente, que puede ser, ¿no?, como hacer transiciones de trabajo, ¿no? Son ideas, por supuesto, o sea, nada, y esto también tiene que estar charlado y consensuado con las personas que laburan, ¿no?, adentro, a ver cómo lo ven también, ¿no? Son ideas, pero si es que estas personas se pueden realizar también propuestas, ¿no?, de cambio, porque la idea es que en algún momento la ICL se vaya, ¿sí? Pero que no solamente que se vaya para irse a otro país, como puede hacerlo, irse tranquilamente a un país del sur global, ¿no?, que ya hay un montón, sino que realmente pues pague su deuda la que tiene acá y que además tal vez pueda generarles un tipo de pensión a los trabajadores que ya han trabajado. Son ideas. Pero esto es en conjunto con los trabajadores, ¿no?, que además tienen una planta muy grande de personas. Y con respecto a lo de ¿no?, como las distintas cosas que podemos hacer muchas cosas. O sea, si es que como ir a las manis, pero también atrevernos a organizarnos, ¿no?, como personas que estamos legítimas de reclamar. Primero puede ser o por el genocidio que está pasando ahora en Palestina, por el agua que está faltando y que va a faltar y que va a ser muy crítico en algún tiempo. Y no es que solamente es acá, el agua se está faltando en muchos lugares, en el sur global falta, pero realmente digo. Pero está llegando acá ya, ¿no?, que es Europa, ¿no? Entonces, y si no, pues por la cuestión del laburo, ¿no?, del trabajo, ¿no? En qué
qué condiciones, por qué, ¿no? ¿Por qué se crea esta dependencia laboral de que solamente la mina es la que nos da trabajo y que pues, es intocable, ¿no? Sí, crec que estic d'acord amb tu. Crec que hi ha efectivament moltes maneres de continuar aquesta lluita. Per a mi, evidentment, això no es queda en una manifestació i ja està. O sigui, de fet, en el nostre col·lectiu no és en el que centrem la nostra acció. Nosaltres a Infòsil ens hem centrat en els últims anys a ocupar les universitats. Vam ocupar la Universitat de Barcelona i després la Universitat Autònoma. I aquesta és una estratègia més. Estem pensant encara, com crec que tots els moviments socials, què és el que podem fer per escalar les nostres accions, no? Per a mi el que em sembla interessant d'aquesta manifestació és que ens connecta amb moviments que tradicionalment no havien connectat amb nosaltres abans, no? Com l'esquerra, que està supermobilitzada i normalment nosaltres pensàvem ai que guai, estan fent moltes coses, però realment potser no havien mostrat aquesta preocupació per tota la crisi ecosocial, no? Llavors, per a nosaltres la manifestació de demà, entre altres coses, és un espai on podem fer xarxa entre totes i després continuar pensant les nostres estratègies. Llavors, nosaltres ara mateix, personalment al col·lectiu, estàvem en un moment de reflexió de què fem, com continuem la nostra lluita, hem ocupat, hem aconseguit coses, ara què més? I crec que contínuament entrem en aquests estats i de vegades no tenim una resposta sobre quina és la millor estratègia. És una cosa que crec que hem de pensar depenent de tots els moments que estiguem vivint. Per exemple, ara últimament ens hem centrat molt a donar suport a les acampades que hi ha hagut per Palestina i crec que també és interessant saber quan és el nostre moment de continuar fent coses i quan és el nostre moment de prioritzar les lluites que creiem més importants ara mateix, no? Llavors, no hi ha una resposta clara a tot això, però esperem que demà sigui una bona oportunitat per poder pensar més tot això. Doncs moltes gràcies, ha estat molt guai escoltar-vos. Crec que és molt interessant. Tenim més torns, sí? Sí, no? Tenim una estoneta. Sí. Estava aquí tancat. Perdona, és que just mentre us sentia se m'anaven acudint preguntes i res, volia fer-vos una pregunta a cadascuna. La primera en relació a ICL és que mentre explicaves la situació aquesta, no? De que al Bages tothom o totes les famílies en algun moment o altre han treballat allà, em recordava moltíssim el paral·lelisme amb la petroquímica de Tarragona, no? Que fins i tot té barris sencers que estan construïts a posteriori amb treballadors i treballadores de la petroquímica que fins i tot acaba finançant els projectes de l'associació de veïns del barri i aquestes coses, no? Llavors volia preguntar-te, en aquest sentit, com per complicitats i responsabilitats polítiques dels governs, ja siguin municipals o fins i tot a nivell de la Generalitat de Catalunya, amb l'atracció d'aquestes empreses i amb potser tractes de favor que poden arribar a fer, i també com quines mesures polítiques, perquè entenc que això també ha de venir de la institució, esperem que facin algun moviment com per intentar canviar aquest model econòmic que hi ha a la comarca del Bages, no? I en relació a l'altre ponent m'agradaria també com preguntar una qüestió potser és més estètica o comunicativa, no? Però com que jo l'altre dia vaig estar pensant molt, perquè vaig sentir-ho bàsicament en un podcast, no és que tingui tanta inventiva, però com que feien com la crítica que igual el moviment ecologista no havia sabut comunicar d'una manera assertiva les seves reivindicacions i feien com la reflexió, no estic ni a favor ni en contra, no tinc opinió al respecte i per això t'ho volia preguntar, com feien la reflexió que fins ara sempre s'havia estat molt catastrofista i això el que generava era com una passivitat de si ja no hi ha res a fer, pues, ¿para qué? ¿No? Vamos a gozar lo que nos queda i ja està. Llavors, volia preguntar-te també com si heu donat voltes a això i com quina proposta teniu, si és que en teniu. Hola, jo tenia una pregunta per ICL, també arrel del que estaves parlant ara. Jo represento ICL. Sí,
Bueno, tenia a veure amb si durant el darrer any s'ha estat parlant molt de la qüestió del crim de l'ecocidi. Llavors volia saber si... Clar, tampoc sé exactament com està a nivell legal de la Generalitat o de l'estat espanyol, si realment està tipificat un crim d'ecocidi o a nivell europeu, però si us havíeu plantejat des d'ICL, potser a partir del tema de la muntanya de sal o de la salinificació del riu Llobregat, fer una demanda per crim d'ecocidi. Això era tot. Crec que estic d'acord en cert sentit amb tu. Crec que moltes vegades ens passa aquesta cosa de no saber com comunicar tot el que realment ens està arribant al cor d'una manera molt profunda. Crec que també aprenem els moviments mentre anem fent. Crec que també és molt difícil comunicar-ho sense ser catastrofista perquè realment la realitat és així de catastrofista i moltes vegades ens costa com fer un pas enrere i pensar com comuniquem això d'una manera que pot ser com no desanimi tant a la gent, no? I clar, també penso que alhora és una cosa molt personal, no? Perquè sí que tinc moltes companyes que s'han unit a fer activisme ecologista amb mi perquè han rebut un missatge super directe i que els ha impactat super negativament, no? També passa l'efecte contrari, però també crec que aquest missatge més catastrofista han contribuït molt els mitjans de comunicació. Realment crec que aquesta imatge com de catàstrofes naturals, de no hi ha res a fer, és una cosa que moltes vegades sentim, veiem a les notícies i que nosaltres des de fa anys estem com intentant evitar perquè crec que ja és una cosa que ens arriba des de moltes bandes, no? I encara així moltes vegades pecarem d'això, no? I crec que també entre nosaltres, entre els diferents moviments ecologistes, som bastant compassives perquè creiem que no hi ha una manera perfecta de comunicar tot el que ens està passant ara mateix, el que està passant en altres llocs, que també ens arriba, i el que ens passarà en un futur, no? Però intentem aprendre cada dia com fer-ho i sí, no hi ha una resposta concreta. He entendido algo de tu pregunta, pero, a ver, bueno, la situación con la Generalitat, que es, digamos, quien provee también los permisos para que las empresas, la Generalitat tiene una oficina que se llama La Acción, ¿sí? La Acción es una oficina que lo que hace se llama así, La Acción, no porque haga acciones, sino porque porque está hecha para que promueva que empresas muy grandes vengan acá a generar dinero y y generar economía, ¿no? Grande para Cataluña. Entonces, ¿cómo? A explotar. Claro, por supuesto, vengan a explotar lo que ya ahora quiero hablar de otra cosa, pero sí. Lo que hace entonces vienen empresas tan grandes, ¿no? La ICL, por ejemplo, antes era Iberpotash, hasta el 98 más o menos, y desde el 98 vino este holding grande, ¿no? Durante muchos años era Iberpotash, hasta que, bueno, en el 98 vino el holding de Israel y dijo, bueno, ahora vamos a hacer ICL. Dato curioso, solamente como un paréntesis, la ICL en Suria tiene una bandera de Israel. En su planta. Entonces, cierro paréntesis y me voy a todos los permisos que otorga la Generalitat, como la Asociación Catalana del Agua, la ACA. La ACA es un organismo, no me gusta la palabra raro, pero es polémica, ¿sí? Porque no es un centro de investigación que esté llevado por biólogos, por gente de biología, ¿no? Que haya científicos, no. Es más como algo que les provee un permiso y les provee también concesiones de agua. Para hacer la potasa utilizan un montón de agua, ¿sí? De 60 a 80% del agua que baja para Manresa se queda ahí en la ICL. O sea, y es agua dulce. Entonces, ¿no? Si hay una sequía,
¿no? Vamos hilando por ahí, ¿no? También como, no quiero decirlo, pero están utilizando mucha agua que realmente para un fin económico, porque después ese dinero pues se lo quedan ellos y se lo llevan para entonces como que hay muchos permisos. La última concesión que hizo la Generalitat con la ACA fue hace un par de años y le hicieron una nueva concesión por 25 años más. Entonces, tal vez cuesta imaginarlo, ¿no? Pero no sé, alguien que tenga 20 años ahora, en sus 45, esa concesión va a seguir estando. Entonces, ¿no? Como para un poco vislumbrarlo así en cuestiones de tiempo, que yo sé que cuesta, pero ¿no? es mucho tiempo realmente y que sigue estando ahí. Ahora me estoy olvidando algunas cosas igual de las preguntas, porque rapidez, pero algo más me quedé corte con algo, ¿no? ¿Lo del ecocidio? Lo del ecocidio. Desde la campaña, sí, o sea, se tiene presente Stop Genocidi, ¿no? Aturen Genocidi, Aturen Ecocidi. Lo del ecocidio, pues sí, a ver, hay como, ¿no? Y acá sí, porque no quiero ser catastrofista ni colapsista, sino como otra vez, ¿no? Volver a esto de veamos qué podemos hacer. También agarrar ejemplos de lugares en los que ya han pasado, por ejemplo, transiciones económicas o transiciones, ¿no? Como generar otros futuros, ¿no? Y no me quiero poner utópique, o sea, obviamente creo que todos tenemos, ¿no? Como decir, bueno, sí, decrecentismo, ya no consumamos más, ¿no? La realidad es que las compañías no funcionan así. Y si esperamos que la compañía de un día para el otro decida, ¿saben qué? Mágicamente, ustedes ya no me sirven, bueno, puede pasar también, porque ya no tienen agua, o porque se secaron todo el agua y ya no les sirve, y se van a otro lado, ¿no? Suele pasar cuando les ponen mucha fiscalización, o de pronto tienen juicios que tienen que pagar y que tienen que ¿no? reponer a los trabajadores, como esto, dicen, bueno, ¿saben qué? Tac, nos vamos, chao, y hacemos un contrajuicio. Hay ejemplos de esto. Hay ejemplos también que son bueno, sí, ¿no? Soñemos un rato, pero ha pasado también y es real que han habido trabajadores o cooperativas que se han apropiado también, ¿no? de los lugares, no voy a decir ocupado, pero sí que, ¿no? Si la empresa se ha ido y de pronto ha dejado a los trabajadores sin más laburo, pues esas personas agarran el lugar. Hay una muy conocida, la J. Campanelli, en Italia, en Firenze, en Italia. Hay otra en BIT, Reino Unido. Entonces, bueno, tiro data por acá por allá, pero como para que lo tengamos en mente y lo pueden buscar. Igual hay ejemplos. Y bueno, el ecocidio solamente, el ecocidio ya está hace rato. Que no va a haber empresa jamás que no sea ecocidio, ¿no? No hay más renovable, o sea, eso no se puede renovar, no se puede, por más que pongan, ahora vamos a hacer 15.000 árboles en alguna región de Sudamérica o no de África o estamos ayudando a las personas, ¿no? del Negev, del desierto de Negev, mentira, o sea, eso no llega a ser jamás, nunca algo certero, y es siempre una mentira, una mentira. Alguna coseta més? Més preguntes? No us volia tallar, que tampoc volia ser insistent. Que no havia dit que no. ¿Alguna intervenció més? ¿Voleu dir alguna coseta per tancar? Yo que nada, nos organicemos no importa que no tengamos no tenemos que ir como directamente, ¿no? Organicémonos, cuidémonos y siempre con las amigas que están más cerca, y creo que eso es lo mejor. También como no poder charlar y compartir con todos. Gracias por venir. Molt bé. Oye, som-hi. Sí, hay un ejemplo en los Estados Unidos de una fábrica de armas que también tenía mucho... Elbit, sí.
lo has dicho a lo mejor. Sí. Era por presión desde afuera, desde adentro, que al final se fueron la fábrica. Y son ejemplos, ¿no?, que inspiran mucho. Sí, aquí teníem l'exemple de Nissan quan va tancar allà a la zona franca, que també va haver diverses organitzacions que van fer com propostes de plans de reconversió, de què hauria de gestionar, si s'havia de nacionalitzar, què passaria, de si ho havien d'autogestionar els treballadors, què passaria. Tenim diverses experiències d'això, jo crec que segurament és una feina que es pot fer. I per afegir una altra cosa, abans quan preguntàveu pels discursos pessimistes o catastrofistes, que això és una cosa que també ens hem trobat com a moviment LGBTI, aquests discursos també molt alarmistes, molt pessimistes i també molt mediat pels mitjans de comunicació. Aquesta idea, per exemple, tenim l'Observatori contra la LGBTI-fòbia, que podem estar més o menys d'acord amb algunes coses, però que fa una feina molt important de radiografiar les incidències LGBTI-fòbiques que tenim aquí a Catalunya, i després els mitjans treuen un titular interessat i descontextualitzat, que és augmenten, i això passa cada any, augmenten un 150% les agressions a Catalunya, això se l'acabose. Clar, això el que genera és por, això genera desmobilització, això genera que tornem a l'armari, això genera... I crec que ens ho estem trobant com a tots els àmbits. En aquest sentit sí que era molt interessant poder tenir aquesta pregunta, veure com ho entomàveu i com ho llegíeu això. I que també són uns discursos també molt vinculats sovint a la culpabilització individual, i que crec que també ens ho trobem tant amb l'LGBTI com amb l'ecologisme, d'assenyalar concretament a persones que segurament poden tenir poques més responsabilitats, que de vegades des del moviment sí que fem aquesta lectura d'intentar que la gent assumeixi les responsabilitats que pugui tenir, però que al final vivim en un context que és aquest sistema capitalista, on hi ha unes relacions socials molt marcades, que al final qui té la responsabilitat, el gruix de la responsabilitat són els estats, són les grans empreses, és la burgesia, i que al final la responsabilitat que tenim qualsevol dels que estem aquí és militar, segurament, i és unir-nos a la lluita per canviar les coses. I aquesta és com l'última consigna, de fet tenia 4 consignes apuntades per tancar, si us sembla que tanquem ja. Una és unir-me a això que ja heu estat dient, aquesta de l'organització. I una idea que m'he intentat traslladar a través d'aquest cicle de xerrades i també els altres anys és que al final segurament ens calen més espais de trobada, ens calen més espais, però al final militar, per exemple, amb el moviment estudiantil que abans heu mencionat, també és militar pels drets LGBTI perquè són els que han aconseguit que tinguin protocols contra la LGBTI-fòbia a les universitats, o també és militar pels drets del poble palestí, perquè són els que van aconseguir trencar les relacions amb Israel de l'UE, vull dir que igual que militar amb l'ecologisme també és militar pels drets LGBTI perquè també és garantir aquestes vides dignes, igual que militar en el moviment LGBTI també volem que sigui, militar en el moviment per la violència sexual i de gènere, també sigui lluitar pel feminisme, lluitar contra el capitalisme, lluitar per aquesta societat més justa que volem. I en aquest sentit dir-vos que les portes de la Crida evidentment estan obertes a totes i a totis, sou completament benvingudes, ens podeu trobar a xarxes, ens podeu escriure i sereu totes i totis molt benvingudes. Dit això, aquesta consigna de l'organització, 3 últimes consignes, una evidentment boicot a ICL i boicot, desinversions i sancions a l'estat genocida d'Israel, evidentment. Des de la Crida participem ja fa uns anys de la coalició pro complicitat amb Israel i creiem que és molt important sumar-se a la campanya BDS. Tercera consigna, salut, terra i futur. Demà serem a Alemany, creiem que és una consigna que podria ser perfectament nostra, per tant la subscrivim. I última consigna, ara sí la nostra, desbordem la norma. Us esperem la setmana que ve, que fem dimecres i divendres els 2 actes que queden del cicle, que us comentava abans, que trobareu a les nostres xarxes, que acabarem de publicar en els propers dies amb els ponents i tots els detalls, i el 28 i 29 a Plaça Oni. Moltes gràcies.